penso que la consulta popular està molt bé, tothom ha de tindre el dret a pensar i a opinar lliurement. I quant a les consultes populars, ens semblen una bona manera de que la gent del poble pugui expressar la seva opinió davant de l'administració, ja que l'administració sempre ens queda molt llunyana i, clar, a vegades no coincideixen les opinions dels polítics o de les persones que ens manen amb l'opinió general del poble. Bueno, que està molt bé això, però tinguent en compte que no arribarem al món, no es perd el temps, però quasi. Hi hauria d'haver una mica més d'espenta aquí. Crec que és important que se'n facin perquè genera una participació per la gent. El que passa que no sé fins a quin punt els nostres polítics les tenen en compte per posar-les realment a la pràctica. O sigui, que el resultat després esdevingui un fet polític. Jo per qualsevol cosa que vulgui fer un ajuntament o vulgui fer per qualsevol cosa, inclús per arreglar un carrer, per arreglar qualsevol cosa, trobo bé que es faci amb consulta popular. Sí que moltes vegades deu ser una mica engorrós, però per coses ja d'una certa envergadura crec que és important que es faci una consulta popular. Molt positives, la gent s'ha de saber el que pensa, no? Està molt bé. A més, si fossin vinculants, llavors, evidentment, vull dir, llavors tindrien un sentit. Ara penso que és una pèrdua de temps i llavors penso que la resta de l'Estat se'ns fotrà al damunt. Però seria lògic que entre tots decidíssim, que es formés més... Exacte, que tots ens ho consultessin més. Doncs que està molt bé, perquè el poble decideix el que vol. No m'agrada això de que ho decideixin quatre gats i que pim-pam i l'altra gent, la que va en contra d'això, s'hagi d'aguantar. Està bé que el poble decideixi i digui el que vol i el que no vol. Sí, si anirem a votar, és clar que anirem a votar, perquè una cosa que no se la deixen lliure, que no és imposada, doncs també mira. Jo particularment aniré a votar qualsevol consulta que es faci en aquesta ciutat. Bueno, és possible que hi anem, sí, perquè el vot és lliure i tothom pot fer el que li sembli, no? Sí, no acostumo a anar a votar, però aquesta vegada sí que aniré a votar. Jo aniré sempre a votar i aniré sempre a votar si tu vol. Si tingués l'edat sí que ja aniria. No. Sí. No. Sí, efectivament aniré a votar. Per descomptat. Doncs hi hauré d'anar, sí. Sí. Jo sempre vaig a votar. Sí.